Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts a un nou vídeo del canal. Hi ha coses que totes les persones que estem mirant aquest vídeo tenim en comú. Totes hem nascut, totes hem menjat, totes morirem i totes nosaltres hem mentit alguna vegada. Sí, sí, tothom ha mentit, des dels més grans als més petits, com a mínim hem mentit alguna vegada a la nostra vida. Ja sigui per emmascarar una malifeta que hem fet, per endolcir una mala notícia o simplement per anar a fer mal a alguna persona que no ens cau bé. Però tots hem mentit alguna vegada. El que passa és que moltes vegades aquestes mentides passen desapercebudes perquè no tenim cap manera de reconèixer que aquesta persona ens està dient una mentida. O sí? Què passa al nostre cos quan mentim? Hi ha alguna manera de saber quan una persona ens menteix? I aquestes màquines de la veritat què? Què? Sí? No? Avui, a Parlem de Ciència, resoldrem aquestes qüestions sobre les mentides. Així que anem a posar llum a la... Som-hi amb el vídeo. Quan mentim, en el nostre cos succeeixen una sèrie de reaccions fisiològiques involuntàries, és a dir, que no podem controlar, perquè el nostre cos s'estressa. Si el nostre cos, nosaltres, ens posem nerviosos perquè sabem que estem dient una mentida i volem que aquesta sigui coherent, sigui creïble. Per tant, el nostre cos s'estressa. Aquestes alteracions fisiològiques són vàries. Les més freqüents, quan estem dient una mentida, és que el nostre ritme cardíac augmenta, augmenta la nostra freqüència respiratòria, també ens augmenta la pressió, ens suma més la pell o se'ns dilaten les pupil·les o parpellegem més freqüentment. Aquestes són les alteracions que pateix el nostre cos quan mentim. Llavors, per saber quan una persona ens està mentint, l'únic que hem de fer és saber si té algunes d'aquestes propietats fisiològiques alterades. I aquesta és la base que van pensar els científics fa uns quants anys per inventar el que es diu, o el que es coneix avui en dia, com el polígraf. El polígraf simplement és la màquina de la veritat que el que fa és monitoritzar aquestes constants fisiològiques que en teoria haurien de ser normals mentre nosaltres estiguem dient la veritat, en base sabent que hi haurà una alteració d'aquestes propietats quan començarem a dir una mentida. És a dir, si diguem sempre la veritat, el nostre cos sempre bategarà més o menys a la mateixa freqüència, però quan nosaltres comencem a inventar o diguem una mentida, ens posarem nerviosos, per tant veurem un augment d'aquesta pressió, d'aquesta freqüència cardíaca o freqüència respiratòria. Breument, un test del polígraf consisteix en monitoritzar totes aquestes constants mentre es fa una sèrie de preguntes a l'entrevistat. Primer de tot es comença amb unes preguntes molt senzilles, que l'entrevistador pugui respondre sense cap mena de problema. Preguntes molt trivials i les quals l'entrevistador sap la resposta, com per exemple el nom de l'entrevistat, on viu, quants anys té, etc. Aquestes preguntes serveixen per determinar el nivell normal de la freqüència cardíaca o la freqüència respiratòria. Un cop tenim determinat el nivell que es diu basal o el nivell de relaxació, es comencen amb les preguntes compromeses. Aquí es segueix monitoritzant i, en base a responent preguntes, nosaltres podrem saber quan hi ha una alteració d'aquestes constants fisiològiques que significarà, moltes vegades, que el nostre entrevistat està mentint. Però crec que no fa falta ser un gran Einstein per veure que aquesta metodologia i aquesta tècnica de monitorització d'aquestes constants té problemes bastant elementals. La primera és que simplement l'entrevistat pot estar nerviós. Si tu estàs nerviós ja de base, per moltes preguntes que et facin per trobar el nivell base, el teu nivell basal de totes aquestes constants, quan tu diguis una mentida, l'alteració pot ser molt menor o pot inclús no haver-hi alteració perquè ja estaràs nerviós de base i per tant no tindràs aquesta diferència entre les propietats, aquesta alteració, i per tant ja l'entrevistador no podrà determinar si tu estàs dient una mentida o no perquè li marcarà que tota l'estona estàs dient la veritat, ja que els teus nivells basals ja estan molt elevats. Tot i que aquest cas sol ser poc comú i ja se sap quan les constants base estan alterades o no, hi ha altres problemàtiques, que és que simplement la persona entrevistada pot dir la veritat però que la pregunta l'hagi sorprès o t'hagi agafat desprevingut i et creï una alteració involuntària d'aquestes freqüències, de la freqüència de la sudoració. Per tant, si tu t'agafa de sobte, et poses nerviós, t'estressa, tot i dir la veritat, el polígraf detectarà que estàs dient una mentida perquè tindràs totes aquestes constants fisiològiques alterades i, per tant, l'entrevistador determinarà que tu estàs dient una mentida encara que diguis la veritat, simplement, només, però, per haver-te posat nerviós quan t'han fet la pregunta en concret. Però és que és més, encara hi ha altres problemàtiques, que és que aquestes constants són unes constants, unes propietats que són molt fàcils de manipular. Hi ha diverses maneres i una d'aquestes és infligint-se dolor. Per exemple, si tu t'infligeixes dolor mossegant-te la llengua o posant-te una xinxeta al peu o altres maneres d'autotortura que no mencionarem aquí,
però que puguin passar desapercebudes per l'entrevistador, tu pots infligir-te dolor. Quan t'infligeixes dolor, aquestes alteracions fisiològiques succeiran en llocs que no té gaire sentit o que tu pots manipular, i per tant el test ja, bueno, estàs dient, doncs, òbviament, un test completament manipulat que no podrà determinar si tu estàs dient una veritat o si tu estàs dient una mentida. Però és que encara hi ha més problemes, i és que, ja veurem després, però hi ha diverses maneres molt senzilles de passar aquest test. Et pots entrenar a passar aquest test, i és que inclús sense entrenar-te el pots passar de manera molt senzilla. Però és que inclús no cal anar tan lluny. Hi ha hagut casos on s'ha utilitzat el polígraf com a prova de la veritat en el cas d'un crim, i s'ha sotmès a l'assassí en aquesta prova del polígraf per veure si ell deia veritats o deia mentides, i el que s'ha trobat és que quan aquesta persona té unes actituds sociòpates o psicopàtiques, doncs simplement no té aquestes alteracions, aquestes constants, perquè el que creu ja és el que és. I de fet, per això el polígraf és una eina que no s'utilitza pràcticament mai per resoldre casos criminals. Per exemple, un dels casos més flagrants que s'ha vist en la criminalística és el cas de Gary Ridgway, que entre el 1983 i el 2003 va matar més de 49 dones a Seattle. En aquesta persona se'l va sotmetre a una prova del polígraf per tal de determinar si ell era l'assassí de totes aquestes dones. I el que va passar és que va passar la prova del polígraf. El polígraf va dir que aquesta persona estava dient la veritat i que no era culpable. Uns anys més tard van aparèixer les famoses proves d'ADN, que us deixo per aquí un vídeo que vaig fer fa molt de temps i que fa una mica de vergonya ensenyar perquè no està gaire ben fet, però us explicarà com es fan les proves d'ADN. Doncs es va poder atrapar a Gary Ridgway. Per tant, el polígraf podríem dir que és la màquina de la veritat, que no sempre diu la veritat. Però si una cosa té l'ésser humà és que és tossut per naturalesa, que vol arribar al fons de la qüestió de certes coses, i si es proposa tenir una màquina de la veritat, vol aconseguir una màquina de veritat que funcioni, perquè, com heu pogut veure, el polígraf falla més que una escopeta de fires. I el que va fer, o el següent pas que va arribar a l'ésser humà per trobar la màquina de la veritat, va ser el que s'anomena BSA o anàlisi de veu. Aquest BSA el que té és una base molt similar al polígraf, és a dir, també monitoritza constants, en aquest cas, de la nostra parla. És a dir, mira les ones generades per la nostra veu, a quina freqüència estem, si la nostra veu té microtremolors, etc., per tal de veure quan una persona menteix o quan no. Els defensors d'aquesta tècnica el que diuen és que aquests microtremolors o les ones generades per la nostra veu són molt més difícils de falsejar que totes les constants o totes les propietats fisiològiques que monitoritza el polígraf. Però sabeu què passa? No ho diríeu mai què passa. Passa, doncs, que també falla més que una escopeta de fires, que al final, això, doncs, res, que no anava bé. Però si us he dit una cosa és que l'ésser humà és tossut, tossut, tossut per naturalesa. I si va veure que el polígraf no funcionava i l'analitzador de veu no funcionava, quin era l'altre paràmetre que hem dit al principi que també es podia analitzar quan ens posàvem nerviosos? Doncs els ulls. I aquí es va inventar LadyTech. LadyTech és una tecnologia bastant nova o bastant novella en tot aquest camp, que el que fa és analitzar la dilatació de pupil·les, la freqüència de parpelleig, la direcció que miren els teus ulls quan estàs sotmès en un test. D'aquesta manera, els defensors d'aquesta tècnica diuen que el polígraf i l'analitzador de veu són constants molt depenent de les emocions i que són fàcilment falsejables. En canvi, la dilatació de la pupil·la o la freqüència de parpelleig són emocions molt més cognitives, que és a dir, que no són tan fàcils de manipular ni de falsejar. El procediment és bastant similar al que ja hem explicat. Tu et fan unes proves control per veure quina freqüència de parpelleig tens, quin diàmetre et fan les pupil·les, etc., i després et fan preguntes. A més, aquí poden jugar amb l'avantatge que et poden ficar imatges i veure com tu reacciones a aquestes imatges. Però que no sabeu a quina conclusió van arribar la gent que realment sap del que parla? Que també, que és una caca, que no serveix per res, que fora, que vinga. Què passa? Què tenen en comú aquestes tres tècniques que he explicat? Per què les he descartat tan fàcil? Doncs perquè hi ha estudis que demostren que les mentides es poden practicar. Tu pots preparar-te per aquests testos. Tu pots entrenar-te per passar aquests testos de manera fàcil, senzilla. I és que un estudi publicat a la revista Nature, que va analitzar diferents imatges de ressonància magnètica del nostre cervell, concretament a l'amígdala, va descobrir que les persones que mentien per primera vegada o quan explicaven per primera vegada una mentida tenien una activitat molt elevada a l'amígdala.
El que passava és que a mesura que anaven repetint la mentida o cada vegada, quan una persona ja feia molt de temps que anava dient aquesta mentida, l'activitat en aquesta amígdala es anava reduint. Cada vegada era més fàcil i generava menys esforç dir aquesta mentida. I això passa perquè al final una mentida és una cosa que tu t'has d'inventar, tu has de fer en el teu cap, te l'has de fabricar i has de fer que tingui coherència en tota ella, fent que no et puguin trobar perquè simplement et deixin xerrar i t'atrapin. Això, al principi, la primera vegada que construeixes una mentida dintre el teu cap, requereix molta activitat cerebral perquè necessites inventar-te la mentida. Però a mesura que la vas repetint, a mesura que te la vas creient, perquè tens el guió interioritzat, tens l'speech, tens el discurs completament interioritzat, per tant, cada vegada costa menys, simplement l'únic que has de fer és repetir la mateixa història una vegada i una altra. I és per això que hem mencionat que tots aquests testos són fàcilment falsejables, perquè són testos que s'ha demostrat que repetint mentides o que simplement et pots entrenar per passar aquests testos. I és més, si aneu per internet, hi ha gent que té entrenaments específics per passar aquests testos del polígraf, per tant, bueno. Però fins ara hem parlat de màquines per detectar la veritat, però hi ha una manera més complicada, podríem dir, de saber si una persona et menteix o de forçar-la a dir la veritat. I és que segur que les pel·lícules d'espies com en James Bond heu trobat aquella escena on en James Bond està lligat a la cadira i ve un malvat amb una xeringa i un líquid d'un color sospitós, que segurament és colorant alimentici, i li injecten al braç aquesta xeringa per tal d'obligar-lo a dir la veritat amb el famós suèrum de la veritat. Doncs, bueno, aquest suèrum de la veritat, que generalment es diu tiopentat de sodi, no és res més que una droga que el que fa és inhibir les propietats cognitives de la persona. Inhibint el sistema cognitiu, el que diu la teoria és que la persona no hauria de ser tan capaç de formar-se les seves històries dintre el seu cap, i per tant li serà molt més fàcil explicar-te la veritat que inventar-se una mentida, o simplement quan s'inventi la mentida estarà plena d'incongruències i incoherències que tu, doncs, al final com a entrevistador o com a torturador sabràs que t'està dient una mentida i el podràs forçar fins que t'acabi dient la veritat, que serà aquella història que no tindrà tantes incoherències. El que passa és que, per exemple, el tiopentat de sodi acaba sent una droga, per tant no tens cap mena de seguretat que una persona sota els efectes de la droga et t'expliqui la veritat i que la veritat que t'estigui explicant no tingui incongruències, perquè al final acaba sent una droga. Al final, sembla que el millor mètode per atrapar un mentider és deixar-lo xerrar. Per molt que xerri, per molt que s'inventi coses, fent-li preguntes, buscant incoherències, hi haurà aquests punts inconnexos a la seva història, perquè és una mentida, no està dient la veritat, i sempre hi haurà maneres o moments, al cap de xerrar, poder estar xerrant hores i hores i hores, que tindrà alguna incongruència i ja l'hauràs enxampat. Si és que ho diu la dita popular, si ho diuen les dites populars, no us poseu amb les dites populars. Les dites populars diuen que s'atrapa abans un mentider que un cos. Doncs això, doncs deixeu-lo xerrar, home, deixeu-lo xerrar i ja deixeu-vos estar de polígrafs, que no serveixen per res. Aneu al Sálvame si voleu polígrafs, home. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Espero que si alguna vegada us diuen mira, aquesta persona menteix perquè li he passat la màquina de la veritat i la màquina de la veritat em diu que no sé què, vosaltres li digueu que... Recordeu que si us agrada el contingut us podeu subscriure a sota, que no m'ajuda en res, però simplement em fa il·lusió. Ens veiem al proper vídeo i adeu!